A totes les Illes Balears, el servei d'emergències de l'1-2 ha atès un total de 68 incidents durant aquesta nit de Cap d'Any. La majoria han estat per intoxicacions etíliques, però també hi ha hagut agressions, baralles i accidents de trànsit. De fet, a Eivissa, el cos nacional de policia ha detingut un home que ha deixat inconscient un al·lot a mig d'una brega. Ho han confirmat els agents de la policia local d'Eivissa, que han rebut avui de matí una telefonada per alertar de la discussió que hi havia al carrer d'Ignasi Wallis. L'home ferit ha estat traslladat a l'Hospital de Can Vises. Entre les 8 del vespre d'ahir i les 8 d'aquest dematí, l'1-2 ha hagut d'intervenir en 12 accidents de trànsit que s'han produït a les Balears. Aquest ha passat a les 7 del dematí al carrer Aragó de Palma. Un jove de 25 anys que tornava de celebrar la festa de Cap d'Any de casa d'uns amics s'ha adormit mentre manava i ha perdut el control del vehicle. El cotxe ha xocat contra dos turismes que estaven aparcats i ha volcat. El jove, amb ferides lleus, ha estat traslladat a un centre hospitalari de Palma. La Guàrdia Civil continuava aquest dematí els controls a les principals zones d'oci. Aquesta patrulla ha controlat la zona del passeig marítim i ha obligat algun dels conductors a deixar el vehicle per l'alta taxa d'alcohol que registraven. Els serveis d'emergències també han hagut d'atendre 20 casos d'intoxicacions etíliques, 14 agressions, 9 baralles a la via pública i 4 més de domèstiques. Segons ha informat l'1-2, la baralla més greu ha ocorregut a Palma, on una persona ha estat agredida per arma blanca i ha hagut de ser traslladada a l'Hospital Son Llàtzer. En total, el servei d'emergències ha atès 68 incidents a les illes durant la nit de Cap d'Any i ha rebut 912 telefonades.